6-13. Moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana Més MDC per la creació d'una àrea d'autocaravanisme a Tarragona. Té la paraula el senyor Fortuny. Bé, gràcies, senyor alcalde. Com que jo no sóc bon orador, espero que no se'm assigni cap tanda de lluïment amb el que vaig a dir, perquè clar, jo vinc aquí a presentar, i em sembla que ara em posaré potser la vena abans de la ferida, però venim aquí, sí, sí, me la poso, vinc aquí perquè, bueno, doncs venim a fer propostes de gestió, perquè aquesta és una proposta de gestió, però també és de política de model de turisme, de política per la ciutat, de política per fer coses. Casualment, ahir, un moixonet em va dir, diu, que no ho saps que això el senyor Milà ja ho està buscant, s'està buscant una àrea per fer la... Dic, ostres, de veritat, no ho sabia. Dic, bueno, doncs millor, perquè tindrem l'oportunitat de debatre-ho, tindrem l'oportunitat potser de reforçar que això doncs és una ocasió per tirar endavant una gestió, potser una gestió que potser estava doncs, damunt del plec de papers pel mig o avall, i potser doncs, podem concloure que val la pena posar-la damunt. I per tant, permetin-me doncs, que l'exposi i permetin-me que els hi demani doncs, tirar-la endavant. Mirin, simplement, és una moció que també sé que amb algun grup o amb algú que m'ha fet arribar la seva opinió ha creat alguna arrencança en el sentit de dir aquí anem a crear, anem a fer la competència amb, diguéssim, en càmpings, anem a fer la competència amb altres instal·lacions, diguéssim, turístiques, i per tant doncs, és una moció que podria crear controvèrsia, lluny de tot això. Lluny de tot això. Simplement el que pretenem amb aquesta moció és col·locar a Tarragona en el mapa de la xarxa d'àrees de servei per autocaravanes. I evidentment s'haurà de fer un reglament d'ús, un reglament d'ocupació, s'haurà de fer tot un estudi de com s'ha d'actuar i com s'ha de, diguéssim, treballar en aquest sentit. Però deixi'm dir-los que d'alguna forma aquest és un model de turisme que a Tarragona ens passa de llarg o campa en llocs com per exemple al costat del Fortí de la Reina. Ahir la nit hi vaig passar, hi havia tres autocaravanes doncs aparcades allí, i d'alguna manera doncs, tampoc no feien massa, diguéssim, escarafall, però estaven allí, i per tant sense tenir en Tarragona un lloc, un espai per poder aparcar, per poder tenir els serveis com es troben tots els autocaravanistes a lo llarg d'Europa amb qualsevol, diguéssim, indret. Me n'he preocupat d'aquest tema i m'he informat, no? Tenim en aquests moments a l'estat espanyol tenim 40.000 unitats d'autocaravanes de persones que practiquen l'autocaravanisme, i a més les estadístiques ens diuen que gairebé superem fins i tot els 400.000 vehicles que passen pel Pirineu, que entren majoritàriament per Catalunya diguéssim, amb autocaravana. Tot això al llarg de l'any implica doncs, un ninxo de turisme que en aquest cas a Tarragona no troba espai per poder aparcar, per poder d'alguna forma quedar-se. I en tot cas ens el prenen, i ens el prenen poblacions properes, poblacions, diguéssim, que sí que tenen aquest servei. Què és el que d'alguna forma volem posar en valor? Doncs volem posar en valor el fet de que Tarragona és un lloc ideal per fer turisme, no cal que us descobreixi aquí res, que és una ruta natural d'anar d'Europa a Àfrica,
que tenim, que no disposem d'aquest servei, ni públic ni privat, d'alguna manera, i que és un servei que definitivament pot incrementar el turisme a Tarragona. I per altra banda, a veure, el fet d'iniciar o d'entrar dintre d'aquesta xarxa implica posar en el mapa, però posar també a fer una difusió, una publicitat d'alguna forma dintre del que és l'àmbit doncs, de revistes, de clubs, de webs especialitzades en el que és la nostra Tarragona. I en aquest sentit el que demanem és fer això, fer una recerca d'un lloc adequat per Tarragona, pel lunari d'autocaravanes, tècnicament s'ha de buscar, vull dir, no sóc jo, simplement políticament plantejo que això s'ha de fer, tindre en compte que això s'ha de fer d'una forma adequada i seriosa i, en tot cas, que això m'agrada posar-li data, m'agrada que, en tot cas, si tenim un interès per fer alguna cosa, doncs que doncs d'aquesta pila de coses la posem o d'alguna forma l'agendem i per tant, potser aprofitant un esdeveniment proper, home, no fem això més tard del juny del 2017. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. El senyor Abelló té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor Ballesteros. Senyor Fortuny, no tregui conclusions precipitades. Recorda allò fa uns mesos, aquí al davant meu, el senyor Alejandro Fernández, quan estàvem parlant de que possiblement hi hauria un pacte de govern, que nadie saque conclusions precipitades. Des d'aquí tampoc les traguem, però tampoc no es faci il·lusions de que la seva moció, que és una moció bona, és una moció que no té ni artificis ni excitantes, no? Tranquil·la, constructiva, possiblement no sigui aprovada en aquest plenari, com totes les altres que portem durant el dia d'avui. Ojalà m'equivoqui, eh? Però en qualsevol cas, simplement dir-li des del grup municipal de Convergència i Unió que aconseguim una iniciativa i una moció interessant, constructiva, amb la qual nosaltres li donarem suport. Li agraïm també i els agraïm que hagin agafat doncs, les aportacions que van dir, home, fer una parada, un espai per autocaravanes, però si possible doncs que hi hagi un pagament perquè no faci una competència deslleal amb altres espais de càmping que tenim a la ciutat i per tant doncs, anar en cura al tema de l'estacionament que estigui limitat a un màxim de dies i alliberar d'aquests doncs, vehicles que moltes vegades tots plegats ens trobem en diferents espais de la ciutat i que segurament si estiguessin en un altre lloc seria més adient. Els felicitem per aquesta proposta, entenem que és una proposta lícita, molt fàcil i que evidentment Tarragona com altres ciutats doncs, també hauria de cridar. Gràcies. Gràcies. Vol passar a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Es rebutja la moció per 13 vots en contra, una abstenció i 12 vots a favor. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. La senyora Sentís té la paraula. Sí, a veure, per què m'he abstingut? En principi perquè jo no estic ni a favor ni en contra de que hi hagi una àrea per autocaravanes, ja em sembla bé. El que passa que trobo que hi ha alguna sèrie de qüestions que planteja la moció, que jo en principi no tinc cap inconvenient a creure-me-les, però que m'agradaria que poguéssim parlar dins del que és el conjunt de la planificació turística, el Patronat Municipal de Turisme. Amb moltes de les coses que fan no hi estic d'acord, el Patronat de Turisme, ja ho saben, els que estan allà. Precisament amb el tema dels càmpings, diguéssim que tenim una mena de discrepància contínua amb com s'han de fer les coses, però precisament m'agradaria que això
ho poguessin valorar també la gent dels càmpings, simplement que ho sapiguessin, que es poguessin parlar, perquè jo ja m'ho crec, que això no és competència amb els càmpings, si ho diu el senyor Fortuny, però m'agradaria que hi hagués abans doncs, aquest intercanvi d'opinió també amb els altres actors, diguéssim, de tot el sector turístic de Tarragona. Que les autocaravanes porten gent amb el poder adquisitiu? Doncs no sé, potser sí. O potser no, depèn, perquè vull dir, hi ha experiències diferents, segons com parlis amb municipis diferents. I sense estar-hi en contra, que no ho estic, doncs potser valdria la pena, doncs, per començar, parlar-lo a turisme i després desenvolupar-ho. Però, escolti, és la meva opinió, eh? Ho dic perquè, clar, en aquest plenari, dient la meva opinió sobre què voto o no voto a determinades mocions, soc, jo què sé, insuportable, vull reditxa, o quiero saber todo i vull donar consells. No, simplement explico la meva opinió, humilment. I estic segura que tots aquí intentem fer les coses el millor que podem. Jo també els hi asseguro. Gràcies, senyor Martí, té la paraula. Bé, em sembla que és una moció que mereixia ser votada que sí, perquè precisament aporta una sèrie de propostes que són treballables, interessants, i no només per l'Ajuntament, sinó també precisament per bona part de la gent que no està dintre l'Ajuntament, però que té la possibilitat, a partir d'un turisme que avui no està contemplat de forma legalitzada o d'aquesta forma com se planteja entre la moció o entre la ciutat, per tal precisament de que el comerç de la ciutat funcioni més, de que la part de restauració funcioni més, de que en definitiva bona part d'un turisme que no tenim doncs, arribi també aquí. Suposo que el senyor Milà explicarà, i espero que ho faci, doncs, que hi ha un projecte de l'Ajuntament per tirar endavant, i després l'alcalde corroborarà que està aquí per governar i nosaltres, diguéssim, per aplaudir. I doncs... I pensa que té gràcia? No, no, no fa gràcia. Però no fa gràcia. D'acord, d'acord. Grups que desitgen intervenir més? El senyor Fortuny té la paraula. Bé, senyora Santís, vull dir, gràcies per la seva aportació. Me sembla coherent, vull dir, el que ha plantejat vostè, doncs, molt bé, vull dir, que la cosa es pot elaborar, treballar, tirar endavant, però és que fins i tot el que sap greu, d'alguna forma, és que no es faci fins i tot aquesta aportació. És a dir, es presenta una proposta, es presenta una qüestió per poder-la millorar, per poder-la fer millor, per poder-la d'alguna manera dir aquells aspectes que realment doncs, patinen o no són i en aquest sentit doncs, li agraeixo al senyor Abelló que ha fet unes aportacions en aquest sentit i les hem incorporat sense cap problema perquè d'alguna forma posen sobrevís en la pretensió. No és una qüestió doncs, diguéssim, és una proposta molt simple, és una proposta que pretén col·laborar amb la ciutat, que pretén... Miri, tenim vocació de governar, però és que no hem pogut. I per tant, al final, doncs, hi treballem. A les comissions treballem els consells d'administració i ens en fem un fart moltes vegades. Miri, doncs la participació al final, doncs un es busca la vida per participar, per dir la seva i per d'alguna forma fer propostes. Propostes que em sembla que sempre han sigut en positiu, sempre han sigut per deixar-les damunt de la taula i deixar-les que madurin i prosperin i en tot cas que es millorin, perquè no pretenem d'alguna forma donar solucions o donar d'alguna forma propostes completes i màgiques. Gràcies en tot cas a les persones que han donat suport i lamentar el que això doncs, no pugui tirar endavant, que n'estic segur que ho acabarem fent, eh? Senyor Viñoles, té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. A mi intento considerar una persona que intenta estar de bon humor i prendre les coses amb un sentit positiu, però avui, sincerament, ja comença a costar.
Avui, en aquesta votació s'han constatat dos fets. Un, que quan el senyor Prats, el senyor no adscrit, ja vota que no, ja sabem el que passarà. I altre, que tenim l'oposició de l'oposició, amb la senyora Sentís. I jo entenc, senyor Ballesteros, que vostè governa, i jo ho respecto molt, vostè va guanyar. Fixi's el respecto que li vaig dir que vostè crec que havia de governar en solitari perquè havia guanyat. Però vostè ha estat a l'oposició també. I vostè què feia quan estava a l'oposició? No feia res, calentava la cadira o també intentava pensar en la seva ciutat. Sembla, amb tots els respectes, que s'està criminalitzant a l'oposició per intentar pensar en la ciutat. I quan nosaltres, Esquerra Republicana, la CUP, Convergència, el PP, quan estava a l'oposició, també feien mocions, ho fan pel bé de la ciutat i per donar idees, amb bona fe, no ho fem amb mala fe, ni volem agafar el cetro de poder i governar en lloc, no, volem fer això, volem donar idees. Jo agrairia sincerament, si jo tingués nou regidors, jo agrairia sincerament que la resta del plenari intentés ajudar, sobretot quan ho fan amb bona fe i no ho fan en cap tipus de doble intenció ni res d'això. I sincerament, comença a ser una situació trista, perquè al final el que es treu és la il·lusió per treballar per la ciutat, perquè no treballem per treure-li vostè el govern, sinó que treballem per la ciutat. No, només per respondre a la pregunta de manera directa i no defugir-la, després passaré la... Miri, quan jo estava a l'oposició i m'hi vaig passar uns quants anys, el senyor Pau Pérez i jo i alguns companys ens passàvem dies tancats en un pis fent uns pressupostos alternatius. Dies tancats en un pis fent uns pressupostos alternatius. Alternatius, no quatre esmenes. Alternatius, des de capítol 1 fins a inversions. Discutia els consells d'administració. Parlava i aportava les comissions informatives. Em anava a veure l'alcalde d'aleshores, el regidor o l'àrea corresponent. Formulàvem precs, que per això estan els precs. I respectava qui té la iniciativa, que és el govern, evidentment demanant participar en l'elaboració de propostes. Per què ho fèiem en algunes comissions informatives o en l'àmbit de gestió? Perquè allà hi ha polítics, però també hi ha tècnics. I també hi ha administratius. Que et diuen, escolteu, això es pot fer, això no es pot fer, això és competència de tal, això és competència de qual, aquesta és la feina. Què passa? Que això no llueix. Què passa? Que això no és titular, això que fem aquí tampoc, això que fem aquí tampoc, perquè tantes mocions no són titular. Bé, doncs escolta'm, si vostès creuen que han de fer així, facin, jo no seré qui els digui que no. Ara, la feina s'ha de fer, la feina tècnica i de gestió, i de contribuir a la gestió, evidentment que és molt important les seves aportacions. Evidentment que és molt important, i vostès saben que en el debat pressupostari en vam incorporar les quantes i no menors. I no menors. Ara, cada cosa s'ha de fer en el seu lloc, no s'ha de fer en qualsevol lloc sense garanties econòmiques, ni garanties tècniques, ni assessorament jurídic, ni viabilitat, ni competències. Ja els hi hem dit, nosaltres el debat polític l'acceptem tot aquí, tot. I el debat que és novedós i aporta coses que no tenim ni planificades ni previstes ni en marxa, tot. Ara, allò que ja està en marxa, que és la majoria del que hem parlat aquí, inclòs aquesta moció, escolti'm, si un ocellet li va dir al senyor Fortuny que el senyor Milà ja estava en ello, què menys que haver parlat amb el senyor Milà i retirar la moció, a veure què. I si és fals i si és no sé què, escolti, la tornem a presentar quan sigui, perquè això ni s'ho havien plantejat. Aquesta és la línia de treball. I aquesta línia de treball que és efectiva pels ciutadans i les ciutadanes de Tarragona, no pel lluïment o no d'un o altre partit, més igual que sigui de l'oposició com que sigui del govern. Aquesta és l'actitud. Aquesta és la que jo vaig tenir. I vam dedicar moltes hores a la foscor d'un despatx a treballar alternatives, que quedaven amb no res perquè ens les raspallaven pim-pam-pum. Però teníem, diguéssim, crec que la satisfacció d'haver contribuït amb algunes aportacions que discutíem a la comissió informativa, que donàvem al govern abans, imagineu-vos, que donàvem al govern abans amb tots els ets i uts. Aquesta és l'actitud, ja li explico, perquè també m'ho vaig plantejar això, evidentment, no? El senyor Milà. Bé, a veure, que em sembla que el senyor alcalde ja ha explicat una mica el sentit del vot, és un no però sí, perquè estem absolutament en aquesta feina de
buscar alternatives per a l'aparcament d'autocaravanes a la ciutat. Han partit de la base, perquè hi ha propostes que se'ns han fet de privatització, o sigui, de donar equipaments o espais d'equipaments a la iniciativa privada perquè gestioni els aparcaments d'autocaravanes, i hem cregut convenient de començar a plantejar a partir de l'empresa municipal d'aparcaments amb un model que és el de l'autocaravana que ve aquí, que màxim pot estar-hi una nit, en què aparca a prop del centre històric i que aparca a prop de la ciutat central, i que vagi als serveis de gastronomia o vagi als serveis de... o vagi a visitar la ciutat, a la part romana i tot això. Aquestes aparcaments de caravanes tenen un punt net, que se n'hi diu, que val 8.700 euros segons el pressupost que ens ha fet EMATSA, però que no tenen en cap cas ni dutxes ni altres serveis, perquè, em sembla que en l'escrit ho poseu, que pot ser un altre model, però el de dutxes és ja el de donar possibilitat a que hi hagi una utilització de més dies, que jo crec que és quan la gent té que anar al càmping. Tenim un problema dels autocaravanes, que el lloc còmode, perquè també hi ha l'autocaravanista que no ve a visitar la ciutat sinó que li agrada a la platja, i estaria tot el dia, si pogués, tot de 3 o 4 dies a la platja del Miracle o a la platja de la Rabassada. Tot aquest model, que té una certa complexitat, intentarem iniciar-lo en l'aparcament aquell que hi ha davant del Col·legi de Sant Pau, perquè aquest estiu pugui ser possible almenys reservar 4 o 5 places en un punt net per poder iniciar aquest tipus d'activitat. Però ens haurem de ficar d'acord tots a través de la Comissió Informativa de Territori i també de Turisme, per veure quines són les possibilitats d'altres alternatives i a veure què haurem de fer per la vigilància, perquè si no fem res se'ns pot omplir la platja del Miracle i la platja de la Rabassada, que és un altre model que també existeix, que no és el d'anar a visitar el centre històric. Jo que he utilitzat aquest sistema, segons a quins municipis arribes, aquí a Espanya, doncs, se fa una mica difícil aparcar a prop del centre històric i tens que anar lluny. I ja està, això. Puc fer una pregunta? Si és amb explicació de vot, és menys minuts? Clar, són 2 minuts. Però hem de canviar de sistema. Gràcies, senyor Milà.